nou i és informat. Estem molt contents de tornar després de 2 anys de pandèmia. Aquests dies donem la benvinguda a Menys Mesures Covid. Després de 2 anys amb moltes restriccions, estem cada dia més tranquils, tant alumnes com professors. Els alumnes i els professors ens estem començant a oblidar de la pandèmia, però no ha estat fàcil. Entre el març i el setembre de 2020 ens vam haver de quedar a casa per l'impacte de la Covid i estudiar a distància. Després, des del setembre de 2020 i fins fa poc, ens hem hagut d'acostumar a les restriccions. Mascaretes, distància, grups bombolla, esmorzar a classe, sortides al pati per classes o desinfeccions a mans. També a la gestió de positius i confinaments. Ara, 2 anys després, sembla que a poc recuperem la vida quotidiana prepandèmia. El més difícil, jo penso, de la gestió del Covid en aquests pràcticament 2 anys ha estat adaptar-se als diferents escenaris que han anat canviant, perquè penseu que hem passat per etapes de confinament absolut dels centres, per etapes en què confinaven grups, per etapes que no. Per tant, això ha requerit una mica de una flexibilitat de tots, no? De les famílies, del centre, d'una adaptabilitat de tots, no? A les diferents marcs i situacions que hem tingut, no? Afortunadament, sembla que això ja està passant, no? I com a mínim estem recuperant poc a poc la normalitat. En tot aquest temps, també hem hagut de passar proves PCR o testos d'antígens, quan han sortit positius entre els nostres companys i professors. Un dels moments més complicats de la Covid va passar fa poc. Va ser tornada a classe després de Nadal. La 6a onada i la variant Omicron va portar un augment de contagis entre l'alumnat i, en menor mesura, el professorat. Durant el gener van faltar molts estudiants. Ara, però, amb la millora de la situació, s'ha acabat la mascareta a l'exterior i les quarantenes. Falta saber quan podrem tornar a una situació prepandèmia, més o menys normal. A causa del creixement de l'alumnat, fa temps que s'espera un nou edifici per a l'institut. Sembla ser que els treballs estan a punt de començar. L'ampliació de l'institut està a punt de començar. És una obra molt esperada a l'escola perquè al centre hi ha molts alumnes. La pandèmia i moltes modificacions del projecte han endarrerit els treballs. De fet, fa 2 anys i mig que haurien d'haver començat. El nou edifici tindrà 4 aules i uns serveis i serà prefabricat. Els tècnics compten que si no hi ha entrebancs, estarà acabat a l'estiu. Es podrà començar a utilitzar a principis de setembre, a l'inici del curs vinent. Fa anys, no, que s'espera aquesta ampliació. Esperem que sigui una realitat, com a mínim, a l'inici de les obres en els propers mesos, no? Jo crec que és fruit d'una necessitat, no? Que és un centre que creix, no? Que necessita espais, no? I, per tant, en certa manera, és una bona notícia, no? Perquè, veritablement, això implica que el centre tindrà un centre amb una oferta més àmplia per tot l'alumnat de la zona i del municipi. Ara, a l'institut, hi ha gairebé 700 alumnes, la xifra més alta dels darrers 25 anys. Als últims cursos, el nombre d'estudiants ha anat creixent. Això ha fet que espais com la cantina o la biblioteca s'hagin hagut de convertir en aules, o que el cicle formatiu es trobi des de fa 2 anys a l'escola Ronçana. El nou pavelló de classes es construirà al costat de la darrera ampliació, al costat de l'edifici de batxillerat. La Mancomunitat de la Vall del Teràs ha deixat de gestionar l'institut. Això comporta que edificis i professors passin a formar part del Departament d'Educació. El traspàs es va dur a terme als inicis de la Covid-19. L'institut ja no és de la Mancomunitat. El centre es va traspassar a la Generalitat l'any passat, en plena pandèmia. Això significa que el Departament d'Educació gestiona des de fa 2 cursos els recursos del centre, una tasca que durant 40 anys va dur a terme la Mancomunitat del Vall del Teràs. L'alcalde de Bigues i Riells del FAI i expresident de la Mancomunitat, Joan Galiano, va ser un dels responsables que va negociar el traspàs. Bueno, la Generalitat va recollir aquesta petició, va posar els mecanismes en marxa per poder fer-lo factible. Nosaltres ens amoïnava molt o ens preocupava molt la situació laboral del personal que hi havia en el centre i a partir d'aquí, una vegada va quedar això resolt, doncs va facilitar molt que poguéssim fer aquest traspàs. En aquest cas, jo penso que tots van sortir guanyant en aquesta situació i a partir d'aquí, doncs, es va poder fer.
Traspassar un centre educatiu a la Generalitat significa que el professorat i els edificis passin a formar part del Departament d'Educació. L'equip docent ja està incorporat a la xarxa pública, però les instal·lacions, que són de Santa Eulària i de la Mancomunitat, estan en procés de fer-ho. El traspàs de l'institut es va negociar durant 2 anys, tot i que en feia més de 30 que se'n parlava. L'institut ja té nou director des de fa 1 any i mig. Es diu Lluís Serra i el canvi es va fer a causa del traspàs de l'institut a la Generalitat. El traspàs de l'institut a la Generalitat va portar un canvi a la direcció del centre. El nou director és Lluís Serra, que ja du gairebé 2 anys al càrrec. Es va incorporar a l'estiu del 2020. Va acceptar una proposta que va arribar-li dels Serveis Territorials d'Educació. Serra provenia de l'IES Antoni Comella, de Granollers, on va ser director 6 anys. Clar, jo ja venia de ser director. I, de fet, la meva intenció era prendre'm un descans, no? Vaig acceptar perquè la proposta, en certa manera, perquè considerava que era un repte molt diferent al centre que havia tingut anteriorment. Diria que gairebé era diametralment oposat, no? O sigui, és evident que tens problemes, desafiaments endavant, però eren completament diferents als que vaig enfrontar anteriorment. Amb el traspàs de la Generalitat, cap professor de l'institut podia optar a ser director. Havia de ser un docent del Departament d'Educació. Lluís Serra va substituir a Aleix Buch en el càrrec. La resta de l'equip directiu és el mateix. Esther Prats és cap d'estudis, Juan Díaz és el coordinador pedagògic i Eudald Ribas el secretari. Fa 2 anys que l'Institut celebra un concert solidari per Nadal. La pandèmia ha fet que l'actuació hagi estat de manera virtual les 2 ocasions. El desembre passat, la recaptació es va destinar a l'Associació Esportiva Ramassà. El segon concert solidari va recaptar 700 euros. L'actuació es va celebrar el 18 de desembre i, com l'any passat, es va tornar a fer de manera virtual, a causa de la pandèmia. L'objectiu era aconseguir fons per l'Associació Esportiva Ramassà. Aquest club de futbol del Vallès Oriental té diversos projectes solidaris amb l'Àfrica i els diners del concert es dedicaran a una iniciativa al Camerun. Bueno, vam escollir la idea de l'Associació Esportiva Ramassà perquè ens va semblar un projecte molt interessant que lligava esport, educació i que d'alguna manera tenia la proximitat de poder-ho treballar de manera conjunta a les classes d'educació en valors. Prop de 15 grups de música de Santa Eulàlia, la Vall del Tenes i la comarca van cedir cançons pel concert solidari. La recaptació es va aconseguir entrant a la plataforma Yokitumi. A més, l'Institut també va organitzar un torneig benèfic de futbol 7, el mateix dia de l'actuació. El campionat va reunir 6 equips d'ESO. El concert solidari és una de les activitats que es fan per Nadal. Cada Nadal, l'Institut fa un recapte solidari destinat a Càritas Santa Eulàlia. I aquest any no ha estat menys. A més, a causa de la pandèmia, les famílies necessitades del poble han augmentat. L'Institut va tornar a recaptar menjar, productes de neteja i higiene personal durant la campanya de Nadal. La recollida es va destinar a Càritas i al Banc d'Aliments de Santa Eulàlia. Els alumnes de 3er i 4er d'ESO eren els responsables d'anar classe per classe a buscar els productes que duien els estudiants de tots els cursos. Els prestatges on s'emmagatzemaven els aliments estaven a l'entrada de l'edifici principal. Jo crec que hem triplicat l'ajuda i, com tu deies, el Covid potser també ha ajudat a que tothom sigui més sensible de que necessitem ajudar-nos els uns als altres i ho hem notat molt aquest any, que hem recollit 3 vegades més que altres anys. Càritas coordina el Banc d'Aliments de Santa Eulàlia i en necessita molts perquè la pandèmia ha fet augmentar el nombre de famílies necessitades. Càritas reparteix lots de menjar i productes de neteja i higiene personal cada 15 dies. Actualment, l'entitat atén unes 35 famílies al mes.
La Covid va provocar la suspensió de les extraescolars fins a principis de curs. Va ser un any i mig, però ja han tornat, com per exemple el fent televisió. L'Institut va recuperar la majoria d'activitats extraescolars a principi de curs. L'any passat no n'hi va haver a causa de la pandèmia. Una de les activitats que ha tornat ha estat el fent televisió. No n'hi va haver durant un any i mig. Es va interrompre el març de 2020 i no va tornar fins a l'octubre. Ara mateix, aquest extraescolar compta amb 7 alumnes de primer, segon i quart d'ESO. Tornen a explicar els fets més destacats de l'Institut. Efectivament, han estat aquests mesos amb mascareta que esperem poder-nos-la treure ben aviat. També han estat un any i mig sense fer televisió i estem molt contents de poder-lo recuperar i oblidar-nos d'una vegada per totes de la Covid. També aquests últims dies ens han afectat les vagues d'educació dels últims dies de març i res, esperem tornar a l'abril amb forces i amb moltes ganes. Fins ara, els alumnes han après la teoria de la gravació. Com funciona la càmera, com es redacta, com es llegeix una notícia i com s'edita. També han presentat. Com en la darrera etapa, el Fem Televisió es fa els dimecres de 3 a 5 de la tarda. Aquest curs, cada dia hi ha un Kahoot. El Fem Televisió acaba de complir 21 anys, amb un any i mig d'interrupció per la Covid. El fundador de la marca Bigstream, Robert Villamu, va visitar l'Institut a finals del desembre. Els alumnes de l'optativa de visuals i pràctica de quart d'ESO van seguir les seves explicacions sobre l'skate. Un dels objectius de la trobada era seguir oferint als alumnes casos pràctics perquè puguin escollir els seus estudis de futur, però també aplicar les observacions de Villamu al disseny d'una taula d'skate vinculada a la street art. Pues està molt bé si portes aviació, algú d'aviació, algú d'esports més no tan coneguts, com serien l'skate longboard o l'snowboard o el que sigui. I així al final pues, l'alumnat té un ventall d'opcions perquè ell pugui escollir la que més li agrada i li va millor. Aquest taller pràctic a l'àrea de visuals i pràctica va coincidir amb un anunci de l'Institut. El centre docent ha demanat a la Generalitat poder oferir el batxillerat artístic a partir del setembre vinent. Fins aquí el primer IES Informa d'aquest curs. Hem tornat després de 2 anys de pandèmia. A reveure, fins al juny. Adéu. Adéu.